Quina valoració fas de l'etapa en la qual has estat? Hombre, Escapat una estona, no? no, la veritat que molt bona, perquè ahir no m'he trobat bé, avui no havia dormit molt bé i avui m'he trobat sincerament bé, perquè he trobat de tants escapades, se m'han quedat de 40 segons i era impossible de fer-ho. I després he anat dins del grup fins a Montuïri, que tinc molt mala sort i molt edat, i després ja m'he agafat. I bueno, i arribar com puguem. I demà descanso. Ah, demà he passat... Demà descansa i passat? Demà descansa i passat ja veurem. Volem ser etapa, no? Sí, perquè amb aquest temps és complicat. És complicat. Estem en un comptador que et trobes, supos que vos heu entrat damunt la bici, no? Sí, me l'han dit i la veritat considero que han fet molt de mal en el ciclisme. I l'últim que viu de nosaltres, la veritat que m'hauria de poder més en vez d'anar-nos tan en compte. Correcte. És el meu pensament. Guany crec que ha arribat un molt bon moment de forma, penso que com aquell any, perquè venint d'Austràlia i això, la veritat que aquest sprint no era per jo, perquè era molt ràpid, és un sprint que, bueno, ja no estic com una etapa de cada bona que acabava un Rocatxó o una etapa molt més selectiva, i, bueno, ho hem provat, ho hem intentat perquè té moltes ganes i sobretot il·lusió de guanyar una etapa davant la nostra gent i demà una bona oportunitat i la veritat que ganes, il·lusions i forces no me'n faltaran i, bueno, és una etapa molt dura, molt complicada, la gent estan al 100%, tothom, homes de primer nivell estan, és increïble, però gent com Nestlé, com Cadel Evans, com en Valverde, com en Rojas, com aquesta gent que s'estan tirant al 100% i no és fàcil guanyar, vull dir, la gent pensa que corre un mundial és fàcil i no és fàcil. Bé, avui s'ha sabut durant la carrera que sancionaven el comptador i que fins dia 6 d'agost ell no tornarà a córrer. Vosaltres com penseu de tot això com a corredors, com a companys seus? Bueno, jo penso que això és molt dolent per ciclisme, perquè, bueno, simplement tenir un altre espanyol sancionat com havien tingut ara, havien de Valverde, però la veritat que això no és molt dolent per el ciclisme espanyol, sobretot l'espanyol, perquè jo estic en un equip estranger, espanyol no tenen un pot dir-li, no tenen una mica de... com me miren damunt de lupa i la veritat que això per nosaltres és dolent. La veritat que, bueno, si realment havien de sancionar, doncs encara li ha fet un regalo perquè si pot tornar un any a córrer per Espanya, doncs mira, encara li ha sortit res. I tu què li diries ara de aquí? Bueno, que endavant, que mira, que Valverde mira com va estar tot l'any durat i va arribar a Austràlia i va guanyar l'etapa reina d'Austràlia, doncs penso que ell és la classe que té no té cap problema ni un, inclús ahir vaig xerrar amb ell i estava una mica nerviós, jo vaig trobar un poc nerviós, però sí que la classe que ell té pot disputar qualsevol carrera. Bé, ja ho deies abans, demà un dia especial, demà és el dia que esperau tant tu com en Joan com el teu germà, supos. Sí, hombre, ja t'he dit que són una etapa molt dura i molt complicada perquè sobretot són 6 colls de muntanya que sobretot jo penso que vull millor coll de solla i vaig de Mossa si el que hem tocat la carrera, però sí que si les cames corresponen bé i me trobo bé a Vall de Mossa, pues, no esperaré i intentaré pues, sobretot intentar atacar per avall. Pues podries fer una valoració en castellà sobre el comptador de dia? No. ¿Cómo ha recibido la noticia de que Santiago se podría participar? Bueno, nosotros en el pelotón la verdad es que estábamos en gas buzo y nos han dicho desde el coche que el contador ha sancionado 2 años y tal, no hemos sabido un poco más porque el pelotón pues, la gente iba hablando un poco, ¿no? Sabía un poco más la noticia, luego el ciclista de Saxo Bank sí que estaba un poco más afectados, un poco más tristes, ¿no? Sobre todo porque bueno, han perdido al líder y eso sí que afecta mucho sobre todo al equipo, ¿no? Y yo pienso que bueno, que aún mira, si correr la Vuelta a España, pues aún es un regalo lo que han hecho. Mira, que no pueda estar en el Tour del 2012, pero yo pienso que bueno, que si puede disfrutar la Vuelta a España, que la Vuelta a España le dé el propio al Tour, pues bueno, que paga la Vuelta a España. Vous avez les gens qui étaient contre. Donc, moi je trouve que le cyclisme a perdu un petit peu parce que ça a duré 1 an et demi.